entrevista que ens va concedir quan estàvem preparant el programa ja fa algun temps, i on ens va explicar d'una manera tan emocionada que hem volgut anar a buscar la cinta i no pas demanar-li que ens ho reprodueixi en directe, les paraules que va tenir amb el seu pare el dia que Gustau Biosca va arribar a casa i li va dir que deixava el Barça perquè no podia refusar una oferta fenomenal del Madrid. I durant el sopar el meu pare estava sentat a davant, la meva mare estava aquí, el meu germà aquí, i jo li vaig dir al meu pare, li vaig explicar aquesta anècdota de que havia anat al club i tot això, i el meu pare va deixar de menjar la sopa, a casa meva es menjava sopa cada nit, i em va mirar amb una mirada que no se m'oblidarà mai més. I jo em vaig quedar una mica parat, dic, què penses? Diu que és veritat que demà vols anar amb el notari, això, a Barcelona, per demanar una querella o alguna cosa, demandar al Barcelona. Dic, home, és que són tants diners, perquè em donaven molts diners, 6 o 7 vegades més del que cobrava jo al Barcelona. Jo tenia en aquell moment 23 anys, i el meu pare em diu, mira, si fas això, aquesta taula segurament no dinaràs ni superaràs mai més. De la manera que m'ho va dir, amb la mirada que em va donar, en aquell precís moment se'm va il·luminar el cap i se'm va canviar tot el pensament que tenia i vaig pensar, quina raó té, i vaig anar a fer això. I no vaig anar mai més al club, ni vaig acostar-me mai més. Vol dir, el meu pare, que en aquells moments em va fer entendre què representava el Barcelona també. En aquella mirada i aquella forma de dir-me que no menjaria més allà, i de la forma que m'ho va dir el meu pare, que era un home, ja et dic, de poques paraules, però molt intenses, em va convèncer. Jo diria que el Barcelona representa això, que amb aquella mirada el meu pare em va voler dir.